El taller Com trobar feina a través de la xarxa va acabar el passat dilluns 14 de març després d'un intensiu de 4 jornades, on els alumnes van poder aprendre coses imprescindibles per estar al dia a la societat actual. El curs va ser una acció vinculada al Pla de Barris que va posar els ordinadors del Centre de Formació Permanent en favor dels que volen conèixer el món de la xarxa, com encendre l'ordinador, com enviar un correu o com utilitzar els cercadors van ser algunes de les moltes coses apreses per a les persones en atur que volen fer servir internet com a mitjà de recerca de feina. Sí, estic buscant feina i, clar, avui en dia va tot a través d'ordinador i de les noves tecnologies i la veritat és que estava una mica obsolet. Enviar correus, per exemple, o moltes coses així bàsiques a nivell d'usuari que jo al no tindre necessitat ni ordinador no ho havia fet mai. I també per a aquells qui no busquen feina però que volen progressar i conèixer les noves tecnologies per no quedar-se enrere. Me gusta saber un poquito de ordenador para distraerme también en casa, para mandar algún correo a la familia y hacer algo en la vida, porque es que si no uno se queda muy atrasado. La professora Irene Andreu, que en acabar el curs va oferir un qüestionari de valoració on els alumnes van poder dir què opinaven sobre el curs, va mostrar-se satisfeta amb el progrés dels participants, tot i que va reconèixer que en 4 dies és difícil aprendre tot el que envolta la xarxa. Perquè han anat fent cosetes, però clar, una mica els objectius que jo m'havia marcat, doncs al ser tan divers de ritmes d'aprenentatge, doncs clar, m'han quedat coses que però ja hem dit que farem alguna sessió més, sobretot per la gent que està buscant feina, doncs que acabin de controlar el tema del correu electrònic, perquè clar, cada vegada més han d'enviar els currículums per e-mail i llavors clar, han d'acabar de controlar el tema, saber adjuntar els arxius, clar, cosetes que per nosaltres són molt bàsiques, però que clar, ells, com que no s'han posat mai davant d'un ordinador, doncs els hi costa. Com diu la professora, avui en dia és imprescindible dominar la xarxa per trobar feina i per estar actualitzat en el món que ens envolta. I tallers com aquests serveixen per ajudar molta gent que té ganes d'aprendre.